pot passar el mateix amb el tren convencional, amb el seu soterrament, que amb la Nacional 2. Ho vaig dir l'altre dia i ho repetiré. No pot ser una segona Nacional 2. No podem anar a batzegades, a falses promeses, a pressupostos minsos que després ens diuen que creixeran a l'any següent i al final quedar pitjor que com estàvem al començament. Per tant, aquest és un element avís per a navegants. No ens conformarem amb això. Si cas us vull comentar, ja més genèrica de Girona en relació a les declaracions que va fer en Lluís Recoder, que crec que han passat molt desapercebudes, ens hem de preocupar perquè el govern, per seva boca, va anunciar retallades de fins al 30% amb inversions d'infraestructures a Catalunya, sense prioritzar el transport públic ni el ferrocarril i limitant-se a acabar les actuacions que ja han fetes i a pagar els peatges a l'ombra del passat. És a dir, va parlar de l'eix transversal, però no va parlar de l'eix ferroviari, no va parlar de l'orbital ferroviària, ni va parlar de cap altra actuació. Es va limitar a dir, i això és preocupant, i ho dic literalment, el manteniment de l'asfalt de les carreteres i no podem fer ni una rotonda. És a dir, l'aposta de les retallades no és només amb els serveis socials i amb els serveis sanitaris i educatius, sinó que en tema d'infraestructura, que vol dir generació d'ocupació, zero patatero. I vull dir també que em va sorprendre molt no sentir els representants de la patronal i de les constructores de Catalunya, que en l'anterior govern ens matxacaven constantment dient que no invertien prou en infraestructures, que això era ocupació, no es va dir res. És a dir, aquí jo crec que s'ha de demanar a la patronal del sector de la construcció i sobretot de l'obra pública, no tant la construcció d'habitatges com el d'infraestructures i obra pública catalana, que sempre ha estat molt activa reclamant inversions estratègiques en temes d'infraestructures, no sols de mobilitat, sinó d'aigua, de sanejament, de tractament de residus, que diguin la seva, perquè això vol dir desenes de milers de llocs de treball que es posen en perill. Repeteixo, amb retallades que comportaran sols el manteniment asfaltat. Declaracions de Lluís Recoder en un d'aquests esmorzars que es fan a Barcelona. Jo crec que això s'ha de començar a posar damunt de la taula.